Hola nens i nenes, avui estic aquí per explicar-vos un conte, el conte d'en Patufet. I diu així: hi havia una vegada un nen que era tan i tan petit que li van posar el nom de Patufet. Als seus pares no els agradava gaire que sortís al carrer perquè tenien por de que el trepitgessin. Un dia, la mare, mentre cuinava, se'n va donar compte que se li havia acabat el safrà. En Patufet li va dir que ell l'aniria a comprar, que no patís, que pel carrer aniria cantant la seva cançó i així ningú el trepitjaria. I en Patufet anava pel carrer cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. En Patufet va arribar a la botiga. Hola, bon dia! Però el botiguer no veia ningú. Aquí, bon dia, sóc en Patufet. Ai, Patufet, que no t'havia vist. Què voldries? Voldria un cèntim de safrà. I en Patufet va comprar el seu cèntim de safrà i ben content va tornar cap a casa. Quan va tornar cap a casa, la mare se'n va donar compte que el pare s'havien descuidat el dinar. En Patufet li va dir: no pateixis, mama, que jo li porto el dinar al papa al camp i pel camí aniré cantant la meva cançó i no em passarà res. I així ho va fer. Va anar cap al camp a portar-li el dinar al seu pare, tot cantant la cançó. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Però quan estava de camí, mireu què va passar, que va començar a ploure. I en Patufet, per no mullar-se, va decidir que s'amagaria sota una col, però amb tanta mala sort que per allà hi havia un bou que tenia molta gana i nyam, es va menjar la col amb en Patufet. El pare, quan va arribar a casa, no estava amb en Patufet. La mare es va espantar. Però que no estaves amb en Patufet? Si t'ha portat el dinar al camp. Ai, no, noia, jo no me l'he trobat. Anem a buscar-lo. I van sortir corrents a buscar-lo. Patufet, on ets? I escoltant: a la panxa del bou, que no neva ni plou. Oh! He escoltat alguna cosa. Patufet, on ets? A la panxa del bou, que no neva ni plou. Oh, està a la panxa del bou! Ho he escoltat, estan a la panxa del bou. Els seus pares van decidir que li donarien molt de menjar en el bou. Així se li inflaria molt la panxa i potser podia sortir en Patufet. I això van fer. Li van començar a donar cols i cols i cols i cols i vinga menjava el bou. I de sobte el bou va fer un pet i va sortir en Patufet. Conte contat, ja s'ha acabat. Adéu.